Oh, qui ho sap? A la gent parla. Perquè un nen es va morir. Perquè un nen o un senyor? Senyor. Un senyor. I aquest senyor era molt amic de la Pau? Sí. I com es deia aquest senyor? A veure. A la tu saps? A veure. A la cama d'Andy. Ah, el senyor Gandhi. Pau, oi que sí? I a qui més li van donar el Premi Nobel de la Pau? Qui ho sap? A veure... A la Teresa de Calcuta. I per què li van donar? A veure, qui sap? A veure, el Max, el Max, el Max. Perquè era una senyora molt bella, molt bona. Deus del rock and roll, deixa que canti una cançó.